Vale, Sprint Evergreen. Aquí vull que parlem de dos conceptes. Quan pugem un vídeo, aquesta primera part que hem dit abans, que YouTube ensenya als usuaris el nostre contingut a una part dels nostres subscriptors, és molt important les 24 primeres hores, d'acord? 24-48, que és la fase d'esprint. I és on es jutja aquest vídeo de dir, com és la retenció de l'audiència? Com està funcionant? El CTR és molt alt, la gent està marxant aviat, la gent es queda fins al final. Aquesta és la fase d'esprint i és molt important. Això és un anàlisi que dona un vídeo de tendència en el sentit de que era una novetat. Vosaltres, no sé, podeu fer un vídeo que tingui aquesta setmana un debat o una notícia relacionada que, per exemple, hi ha hagut el Mobile World Congress a Barcelona. D'acord? Doncs em sembla molt bé, és una temàtica interessant. Si poseu les paraules clau de temes del mobile, potser relacionats amb la universitat, hi haurà gent que està mirant vídeos del mobile i que podrà tenir accés o sortirà alguna recomanació de la temàtica, o sigui, de la pròpia universitat, no? Del vídeo que heu fet relacionat amb el mobile. Clar, si s'està parlant d'alguna molt concret que en aquell moment crea interès, està molt bé perquè arribarà molta gent i el veurà. Però si diguéssim que la notícia deixa de ser notícia o aquell debat, diguéssim, ja s'ha convertit en un debat estèril perquè ha sortit una nova actualització sobre un tema o les coses han canviat, el vídeo no seguirà creixent en reproducció. És a dir, aquests vídeos d'actualitat, de tendència, dintre del vostre contingut, van molt bé per captar atenció. Fixeu-vos aquí que arriben 41 subscriptors, no?, amb un vídeo, d'acord? Tenen visualitzacions, han arribat molts vídeos, però que després no segueix la gràfica creixent. I els vídeos evergreen són aquells continguts que no són, diguéssim, tendenciosos o que no són notícies i que poden tenir un llarg recorregut. Un vídeo on hi hagi un coneixement o un contingut sobre aquell coneixement que serveixi tant com per avui, com per el mes que ve, com per dintre d'un any que encara pugui tenir resultats de recerca. Aquests, diguéssim que són vídeos més maratonianos i dintre del vostre contingut és molt important que penseu en aquest concepte, en aquests vídeos que poden, o sigui, amb temàtiques que puguin tenir un llarg recorregut i que puguin crear interès. Mireu com al principi no tenen aquesta força de tendència, però que després, mica en mica, despeguen i se'n van cap amunt. I també segueixes guanyant un fotimer de subscriptors. Una eina que es poden utilitzar per dir, i ara de què parlo? O de què està parlant la gent relacionat amb el meu sector? Doncs teniu l'eina, el Google Trends, que és un buscador gratuït, i aquí, en funció de les paraules clau que vosaltres teniu dintre del vostre canal, et pot suggerir quines són les tendències de la gent, que és el que està buscant a Google i a YouTube. Vull dir, quines paraules són notícia, quins són els temes que ara mateix tenen actualitat. Mira, podem crear algun contingut o algun vídeo que aporti valor i que tingui a veure amb aquesta temàtica que ara mateix és tendència. Tot això ho heu de qüestionar, tot això ho heu d'investigar, heu d'estar a la guait. Per això parlàvem d'aquesta proactivitat al principi de tot, del vídeo, de dir, hem d'oferir creativitat i hem d'oferir també innovació. Si hi ha altres canals similars que estan fent vídeos sobre aquesta temàtica, què estan dient? Podem oferir un punt de vista diferent? Explicarem el mateix amb una part amb un valor afegit? Quina és la posició, en aquest cas, de la UPC o del nostre projecte personal sobre aquest tema? És molt important el tema de la tendència. Els consells a la primera fase, quan pugem al vídeo, doncs això, recomanar el vídeo de les persones interessades possibles en vincles amb el sector, visualitzar o deixar reproduint els nostres dispositius el vídeo fins al final. Un cop passades aquestes 48 hores, aquests paràmetres segueixen sent importants, però YouTube recomanarà o no si d'alguna manera crea interès. I aplicar el cross-platform, que això és molt important. És a dir, ara mateix, quan pugem un vídeo al Cannabis Hub, la Montse, que utilitza el Twitter de la UPC, doncs d'alguna manera posa l'enllaç a Twitter, per la gent que segueix a Twitter el canal d'Infoagrotec, doncs que hi ha disponible un vídeo. Per tant, estem avisant, o potser fa un enviament d'una newsletter o d'un WhatsApp. És a dir, és molt important que quan pengem un vídeo, en aquell moment, també comuniquem a les xarxes socials o a les diferents plataformes on nosaltres ens relacionem amb els nostres seguidors, de comunicar-los, ei, que ja teniu això, que està penjat, vinga, doneu-li, avui parlarem sobre aquest tema, feu-li clic.
I veuran la miniatura que hem treballat abans amb el títol i també tindran més arguments o més possibilitats de donar-li clic i que es quedi. A partir dels 1.000 subscriptors, perquè crec que la Universitat Politècnica té 8.870, apareix aquesta pestanya de comunitat, d'acord? Aquesta pestanya de comunitat és per interactuar amb la vostra comunitat, vull dir, per això es diu comunitat. I de quina manera ens pot ajudar o com l'hem d'utilitzar? És a dir, aquí simplement es pot postear, vull dir, és un mur, no? És un mur, igual que LinkedIn, igual que el Twitter, podem posar un text, tenim la possibilitat de posar una enquesta, tenim la possibilitat de posar una imatge. Aquesta pestanya comunitat funciona molt bé per l'abans i el després del vídeo. Què vull dir amb això? Posem que al Cannabis Hub parlem del tema de... Pujarem un vídeo el dimarts de la reglamentació del cannabis. Doncs no costa res el dilluns, potser, en el cas quan arribem a 1.000 subscriptors d'Infagrotec, quan tinguem la pestanya comunitat, posar una enquesta sobre una pregunta que plantegi algun tema relacionat amb la reglamentació del cannabis, una enquesta. ¿Crees que la reglamentación del cannabis está regulada bien? La pregunta que nosotros buscamos y que ya hay distintas opciones. Sí, no, podría estar mejor o sí, pero está evolucionando, hi ha diferents opcions. Aquí, això es pot posar aquí a la pestanya comunitat. Vull que us fixeu, molt important, aquesta part. Aquí tenim el menú, que hem parlat abans que teníem el tauler, d'acord? Que és a vista d'ocell les parts més importants. El contingut, que simplement teniu els vídeos, les llistes de reproducció que hem fet abans, que són els conjunts de vídeos que tenim, i les analítiques, d'acord? L'analítica del canal. Aquí ens parla com està funcionant el canal. Veieu? Això és l'audiència que hi ha. Cada cop que hem pujat un vídeo hi ha hagut un pic, evidentment, de gent que ha entrat. Aquí tenim les visualitzacions que hi ha hagut a les últimes 48 hores i els últims subscriptors. Si anem aquí a la pestanyeta de Mostra'ns més, per a tots aquells que ja tingueu molts vídeos. Aquí tenim una sèrie de dades que són molt importants i que podeu extreure conclusions per veure què és el que està funcionant i què és el que no. Aquí apareixen tots els vídeos del canal, absolutament tots, per ordre, d'acord? I tenim diferents camps. Temps de visualització, ràtio de clics d'entrada, impressions, subscriptors, visualitzacions. Aquí teniu un mes, d'acord? Que també podeu afegir més valors. Vull dir, això ja diguéssim que és un coneixement una miqueta més avançat. I, per exemple, percentatge durada mitjana de les visualitzacions. Això ens interessa. El percentatge de la durada de les visualitzacions. Anem a fer alguna cosa molt bàsic i és el fet de pujar un vídeo, d'acord? Anem a simular el fet de posar un vídeo. Entreu dintre del vostre panell de control, aneu aquí a vídeos i, per exemple, anem a posar un repetit, que no acabarem executant l'acció, d'acord? El que hem parlat abans, el tema del títol. Aquí és imagino que tots sabeu posar el títol, però heu de pensar-lo bé, que hi hagin aquestes paraules claus, la descripció seguidament de què és el que es parla al vídeo amb les paraules clau amb el que hem parlat abans. La miniatura, d'acord? Aquí es penja la miniatura amb la imatge JPG que hem pogut dissenyar. Llistes de reproducció, ja podeu posar directament el calaix d'on voleu que vagi aquell vídeo. Si a Cannabis Hub, alimentació sostenible, a YouTube Agrotech, d'acord? Jo recomano aquí que el contingut no s'ha creat per nens. Sempre li doneu, això és molt important, que no s'ha creat per nens, d'acord? Vull dir, el contingut per nens no deixa de ser contingut infantil, però encara que ho puguin veure menors d'edat i sigui de coneixement, poseu sempre no s'ha creat per nens. I aquí a les etiquetes tenim una part que aquestes etiquetes són importants, però ens marquen un estatus de... Més que res poden funcionar amb algunes paraules, per exemple, no sé, hi ha algú que posarà cannabis amb una N, no? I no amb dues. I
podem posar aquest parany, quan algú s'equivoqui i busqui la paraula cannabis amb una N, aquestes etiquetes sortiran relacionades amb el nostre vídeo i el mateix YouTube també el corregirà, d'acord? Aquí poden haver-hi tant paraules clau que estiguin relacionades amb els vostres continguts com altres possibles, a vegades, gazapos de gent que pugui escriure malament les coses, d'acord? El tema de l'idioma, molt important, no estava seleccionat. Si és en català i el vídeo està fet en català, el poseu. Si és en castellà, doncs també. Perquè així YouTube té les dades d'un canal o d'un usuari i sap l'idioma que està consumint o que s'està reproduint o que estan mirant aquests vídeos, sap cap a qui es dirigeix i cap a qui no s'ha de dirigir. D'acord? Tema d'elements del vídeo. Després de la pujada, un segon pas. La pantalla final. La pantalla final és aquesta part que hem parlat abans, de quan el vídeo s'està acabant, que per cert ja hem dissenyat aquesta part, doncs podem afegir o ver dos vídeos que YouTube ja ens dona una opció. Fixeu-vos, el millor per l'espectador. L'últim vídeo penjat. Doncs bueno, hi ha dues opcions. No sé aquest el podem tirar cap enrere. Exacte, manualment els tirem així i així quan s'estigui a punt d'acabar el vídeo sortiran recomanats el que YouTube considera que és millor per l'espectador i d'altra banda el millor vídeo penjat. O sigui, abans d'acabar sempre tenim les pantalles finals que ens ajuden a que la gent continuï quedant-se al nostre canal i segueixi consumint els nostres coneixements. I les targetes, us en recordeu les targetes que dèiem, ostres, aquí el Rubén està parlant de, mira, no sé, cannabis medicinal amb aquesta part, perquè està parlant d'uno de los usos i aquí hi ha unes gotetes i amb aquesta part està parlant de cannabis medicinal. Doncs vaig a linkar-lo amb el vídeo que tenim de cannabis medicinal aquí i cada cop que la gent passi per sobre hi haurà la recomanació, d'acord? Aquest procés es fa amb la pujada del vídeo. El desem cap al següent. Aquí hi ha les comprovacions, més que res perquè si s'utilitzen cançons de fons o les introduccions poden haver-hi problemes amb els temes dels drets d'autor. Vull dir, utilitzeu tant a la música de les intros com si voleu posar una petita sonoritat a l'inici de la vostra entrevista, doncs que no tingui drets d'autor, d'acord? No aneu a posar una cançó a l'hora d'editar el vídeo que tingui que sigui d'un grup conegut. Podeu trobar música d'estoc i hi ha música sense drets d'autor que heu de descarregar i així el vídeo no tindrà cap tipus de restricció. I per últim, la visibilitat, doncs podeu posar que sigui privat perquè no us interessa, ocult, si voleu a nivell de reposició de vídeos els poseu en ocult o privat per tenir accés vosaltres mateixos, o públic. O també podeu programar i dir, bueno, doncs jo avui tinc feina, però demà divendres no, m'interessa que es vegi el diumenge a les 8-9, quan la gent ja està més relaxada després de sopar, doncs aquí i es defineixi com a estrena. Aquesta pestanya de definir com a estrena podeu donar-li o no donar-li. Jo recomano, si poseu un vídeo setmanal, clicar-la, perquè surt una compta enrere, sembla que sigui un mateix directe en aquell moment. Podeu interactuar mentre es reprodueix el vídeo amb possibles preguntes i temes dels vostres seguidors que resolguin aquell problema. És molt important el tema d'anar solventant les qüestions que vagin sortint dels usuaris. Ho heu d'anar supervisant. Sí, comentaris. Per exemple, aquí a comentaris, mira, fa 2 setmanes un tal Jorge Pla en un dels vídeos va posar ¿qué avances hay para cotonizar la fibra de cáñamo? Ostres, aquí no hi ha hagut ningú que hagi supervisat això i que li hagi contestat al Jorge. Àlex, ho acabo de descobrir ara mateix. Clar, aleshores anem a respondre al Jorge, perquè fa 2 setmanes que espera. Aquí hem d'estar... Què li posem? Doncs seguidament quan acabi això, o bé la Montse o bé el Joan entraran al canal d'Infoagrotec i ho mirarem, d'acord? Però, o sigui, no hem d'anar a cada un dels comentaris, a cada un dels vídeos un per veure. Si anem a la secció de comentaris, hi ha els comentaris que no he respost. I aquí hi ha
veus, pendents de revisió, publicats, però ja ens marca els que no he respost. D'acord? O sigui que és important donar-li una resposta a cada un dels vídeos. Si no planteja cap pregunta, que posen extraordinaris o hi ha unes palmadetes i no fa falta fer res, potser sí que podem fer, doncs mira, m'agrada el teu comentari, extraordinari, i li donem, o el comentari m'agrada, vol dir, t'hem llegit, simplement t'hem llegit, d'acord? Però si ens plantegen preguntes o a vegades no ens plantegen preguntes que simplement ens diuen la cannabis és la millor planta del món, amb ella ho tenim tot. Sí, també te podem respondre i dir, doncs tens raó, perquè creiem que això tal, gràcies per comentar. Sempre hem d'estar agraïts, d'acord? I res, tema de monetització no parlarem. A partir de 1.000 subscriptors i 4.000 hores de reproducció és quan, entre cometes, comença a monetitzar el canal, però em requereix molt d'esforç per viure a YouTube. Vull dir, es necessiten molts vídeos i moltes hores de reproducció, però no crec que sigui la finalitat, en aquest cas, de l'UPC. Ara, tot de cop pot semblar molta feina. De fet, hi ha molta feina darrere un canal de YouTube, però perquè funcioni bé i tot, d'alguna manera, agafi una dinàmica positiva, s'han de treballar tots aquests elements. Hi ha el tema de retenció de l'audiència, el tema dels CTRs, i mica en mica i amb molta paciència estic segur que es pot fer créixer el canal i es pot, més que fer-lo créixer amb un interès de fer-lo créixer perquè sí, que sigui una eina útil i que sigui una eina digital efectiva i que resolgui els problemes de cada una de les temàtiques que vosaltres teniu amb els vostres canals. Perfecte, Àlex. Doncs escolta, moltíssimes gràcies i ho tanquem aquí, Fins la propera. Molt bé, Montse. Una abraçada. Gràcies, que vagi bé. Merci, Àlex.